Bon dia. Continuem la sessió amb una sèrie de taules d'experiència i, en primer lloc, la que exposarà la Pepa Subirats, com teniu aquí, experiència del Museu de la Pauma, conscienciació, recuperació i identitat, una aproximació crítica. La Pepa Subirats Rossinyol és agent d'ocupació i desenvolupament local de l'Ajuntament de Mas de Barberans i responsable del Centre de Desenvolupament Rural Museu de la Pauma des de 2010 i del Racó dels Artesans, Fira Monogràfica de les Fibres Vegetals des de 2011. Coordinador de l'Inventari del Patrimoni Cultural Immaterial de les Terres de l'Ebre 2015-2017, és llicenciada en Geografia i Història, postgraduada en Conservació del Patrimoni Cultural i en Gestió d'Empreses Turístiques i d'Oci. A nivell associatiu pertany al Centre d'Estudis Lolliscó i a l'Associació de Museòlegs de Catalunya. Tornem. Hola, bon dia. Abans que res, agrair a la coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana haver-me convidat, també a l'Institut Ramon Muntaner, que una vegada més ha confiat en mi. I com que este projecte jo ja l'he explicat diferents vegades, avui m'atreveixo a fer-ho des d'una vessant una mica més crítica, no? Perquè penso, i com vaig dir a la presentació del vídeo, és a dir, hem de ser capaços de fer de tant en tant una mica d'autocrítica, perquè així és com una manera de créixer, no? I de saber d'aquelles coses que funcionen molt bé i aquelles cosetes que podrien funcionar millor. Bé, a partir d'aquí ja veieu que la comunicació es diu Experiència del Museu de la Pauma, Identificació, Conscienciació, Recuperació i Identitat, una aproximació crítica. Llavors, abans que res, també lligant una mica amb el que ha dit el Josep Vicent Frenxina, jo penso que estaríem en un clar exemple del que diu l'Oloventhal, de les tres transicions, és a dir, com passem d'elitista i grandiosa a una realitat quotidiana, a un element patrimonial quotidià, com anem de lo remot a lo recent. Encara no havia desaparegut l'ofici de lletadora quan ja no ens va caler recuperar, sinó conscienciar que era un element patrimonial. I, per últim, també fer incidència de com passem de lo material a l'immaterial. És a dir, tenim un material, però tenim molt de patrimoni immaterial i això és un clar exemple. Primer, abans que res, on estem? Aquí estem a la zona del Parc Natural dels Ports. Això és el que es veu des del mas i bé, aquí hi ha molt de margalló, fins a 700 o 800 metres que el perdem. És a dir, el margalló és l'única palmera autòctona d'Europa, totes les altres són importades, va dels 700 als 700 metres i a la zona dels ports als 700 metres el perdem. Aquí veieu a nivell mundial la distribució del margalló. Bé, i el que teníem era una planta. Llavors aquí hi ha un procés d'identificar que hi havia un ofici que una vegada es va fer la recerca es va veure que la generació nascuda als 50 sabia lletar però ja no sabia fer créixer les peces, és a dir, ja veiem que identifiquem un element patrimonial però a més identifiquem que està en procés de perdre's. Mirem si ens dona, realment hi ha diferents fases del procés, analitzem les diferents fases del procés, mirem també que tingui una antiguitat remarcable. El primer indici de pau material al territori és a base ceràmica aproximadament del Calcolític bronze. Trobem documents del segle XV, els llibres d'establiments en què ens avala que ja hi ha una fiscalització d'accés a la primera matèria, amb la qual cosa, quan hi ha una fiscalització per part dels ajuntaments a l'accés a una primera matèria vol dir que era un ofici important. Després ja anem a tot el que són l'època del XIX amb cooperatives al poble del costat, dels reguers, en unes produccions importantíssimes. Bé, fem aquesta recerca històrica que ara no és el moment d'explicar-la perquè no tinc temps. A part d'això, llavors ja entrem, és a dir, ja tenim identificat un element patrimonial
real, per dir-ho d'alguna manera, real i amb un pes històric i tradicional important a la zona. També dir que a les Terres de l'Ebre, a les 4 comarques tradicionalment se treballava la pauma, el centre productor de la Ribera d'Ebre és Rasquera, que després ne parlarem, el centre productor de Terra Alta és Pinell de Brai, Baix Ebre, Pau Reguers Alfara i Montsià Mas de Barberans. Llavors, dit això, passem d'una identificació d'un element patrimonial a una conscienciació. És a dir, el vostre ofici és important i aquest ofici s'ha de transmetre. Llavors, el 2006 s'ha fet tot un projecte en què les senyores grans van traspassar l'ofici a unes senyores d'això que se'n diuen de mitjana edat, que és molt ampli, i que s'havien quedat sense feina i que el que era molt important és que venien del món tèxtil i que això fa que ja eren artesanes, per dir-ho d'alguna manera, encara que fos d'un altre àmbit. A banda d'això, va ser totalment molt documentat, cada part del procés, i el que es va incidir molt en que això se fes d'una manera molt acurada. És a dir, i per aconseguir una transmissió de l'ofici, el que es va fer és una col·lecció de referència i a partir de la col·lecció de referència van ser les noves artesanes les que van reproduir totes les peces. Això vol dir que és fantàstic que els artesans actuals facin joies i que en venguen moltíssims i tot, però les nostres artesanes sí que és veritat que saben fer sàries i saben fer estorats de carro, perquè si no l'objectiu de transmissió de l'ofici no l'acabàvem d'aconseguir. I això, evidentment, totalment documentat a nivell fotogràfic i a nivell de vídeo. Bé, este és un projecte que Mari Carme coneix i que per a nosaltres va ser com a molt important perquè va ser una participació conjunta al Centre d'Estudis Senienc i l'Institut Ramon Muntaner, que va ser cabassos barat a pataques, és a dir, com conscienciem que una cosa que no tenim cap document històric que ens avale i que només és informació oral, podem fer una exposició i podem fer una història realment molt atractiva de com tenim documentat fins a principis dels anys 70 l'intercanvi de productes de pauma per productes alimentaris. Això sembla una exposició més, però no és només una exposició, sinó que és una conscienciació de que una cosa quotidiana i de lo més normal pot arribar a ser una exposició que he vist que la gent la veia i que la gent la valora moltíssim. Bé, això ja s'entén molt més que és una conscienciació, no? És a dir, quan tractem quan passem d'un element totalment utilitari com és un cabàs a una joia i més a més amb una participant artesanes i una joiera de prestigi com és la Sara Domènech d'Amposta, això gràcies a l'Artesania de Catalunya, a més fa que la gent ja comença a pensar ostres, però això de la pauma pot tenir futur, d'alguna manera. Bé, aquí un repàs així com a molt general de com va anar tot això, i penso que això no va ser... Jo no estava en aquell moment estava Cristina Cardona, el 2002, i va detectar, com a agent d'ocupació i desenvolupament local, va detectar que el treball de la pauma podia ser un bé patrimonial en aquells moments des del punt de vista d'oci i a poc com va anar creixent el projecte i com van passar de veure només a nivell d'oci, sinó també com un element de desenvolupament local des de la perspectiva del turisme cultural. Ja veieu com anem passant, 2002, 2003, 2004, 2005, el 2005 m'incorporo i aquí el que és important, molt important, és el 2007 com aquesta fira que va començar, que no ho he dit, el 2002 com de 4 artesans, el 2007 se converteix en el racó de les fibres vegetals, és a dir, com un element local, com és la pauma, passa a un element global i especialitzat que són les fibres vegetals. Aquesta super-mega especialització que a vegades explico jo ens ha donat molt bons resultats. Sí que és veritat que al principi, clar, la gent del poble, i això ho parlarem després, com a vegades perdem de vista l'intern emmirallant-nos en ser un referent extern o internacional, però el fet de l'especialització fa que tinguéssim un lloc on no l'haguéssim tingut a nivell nacional o a nivell internacional. Això vol dir que al MAS s'hi ha de vindre expressament i o estàs interessat en el que vas a veure
o no hi vas, és així. Llavors, clar, la gent en aquell moment pensava que sí, la palma és important, però també ho és l'oli, i indubtablement, només veient la vista que es veu des de la terrassa del museu, l'oli és molt important al Mas de Barberans, però jugar a la Lliga de l'oli pensem que no era la lliga que havíem de jugar, perquè molts altres hi jugaven, i molt ben jugat. Llavors és això. Bé, el 2010 inaugurem, i aquí el que sí que volia remarcar és que aquesta primera etapa sí que és una etapa molt clara d'èxit, de participació ciutadana i de participació des de baix. El 2010 inaugurem este centre de desenvolupament rural, un centre realment preciós, preciós, què he de dir o no, però objectivament és un edifici molt bonic, un edifici on se van invertir diners, que no s'entén això com un museu al mas, sinó com un centre de desenvolupament rural, és a dir, en una part dels ports, a la zona sud dels ports, en què constantment encara estem perdent població i que sempre expliquem que això no salvarà ningú, però que sí que està ajudant, no ho dic jo, sinó que es diu a frenar, més que res, a ser un element de desenvolupament econòmic, és a dir, almenys una vegada al mes el museu està ple, això vol dir que també estan plenes les cases de pagès, que estan plenes els restaurants, que una setmana abans de la fira, que al gener ja estan totes les cases de pagès reservades perquè vegin una setmana abans pel Fibres Campus. Bé, i també he de dir-vos que a cap setmana que allí no hi ha ningú, però com que planifiquem, sobreplanificat, sempre tenim activitat per diferents històries. Llavors, aquí una mica... Quan me queda? Perdó. Quan me queda? Perfecte, la meitat. Llavors, això, ara us explicaré una mica, i aquí sí que intentaré ser una mica autocrítica, és a dir, aquelles coses que han fet des del museu des del 2010 fins al 2022 i que algunes les estem fent bé i algunes no les estem fent tan bé, una mica perquè tenim els recursos que tenim i som el personal que som. Llavors, aquelles activitats que es fan des del museu i que tenen lloc al museu. També dir-vos que una cosa és, com diem allà baix, que els bous des de la barrera es veuen molt bé i que quan passem d'un projecte a gestionar el projecte les coses canvien i tot aquelles bones intencions que tens hi ha algunes que les portes a terme i algunes que no les pots portar a terme i que hem de ser lo suficientment humils com dir no, això no ho estem fent del tot bé. Una mica, a partir d'aquí això, que faré una visió molt general en 10 minuts d'aquelles coses que fem al museu i que sí que ajuden a ser un referent identitari intern o no, extern i internacional. És a dir, hem parlat una mica de la identificació, heu vist com hem identificat un projecte, la conscienciació, com hem recuperat però no l'havíem perdut encara, això és important, i com ara estem analitzant si realment és identitari per a la gent del Mas, si ho és identitari per a la gent del Mas i la gent de les comarques, o som un referent identitari també a nivell internacional. Llavors, bé, tot el que és el projecte de visites guiades, jo penso que és un referent identitari intern i extern, és a dir, la gent està contenta que vinguin a visitar el museu, la gent de fora, per tant, ajuda a ser un referent. Tenim una programació anual, que la veritat és que surt la primera setmana de gener i no som nosaltres, sinó que és tendència actualment, el do it yourself, és a dir, fes-te tu mateix, i en unes hores és que pareixen, això faig cachondeo, pareixen les entrades del Bruce Springsteen, col·lapsen la web, després la gent te demana explicacions perquè no hi ha, no sé, una mica una petita bogeria. Llavors, això ens ajuda a ser un referent identitari intern? Doncs jo tinc els meus dubtes, perquè la majoria de gent no es pot apuntar en aquests cursos. Com que són molt estrictes, doncs, bueno, per exemple, aquest curs que és fantàstic de màscares de fibres vegetals, doncs tenim de les 10 persones, que normalment poden fer el curs, només ne tenim una del Mas, només n'hi havia una que es va poder apuntar. El Fibres Campus, que intern, un referent important, també a nivell internacional, intern, extern. Ens torna a passar el mateix, és a dir, l'accés al Fibres Campus, si alguna persona del Mas s'hi vol apuntar, doncs és molt complicat.
El que és el certamen internacional de les fibres vegetals no és internacional, però és realment internacional, i jo penso que això sí que ens ha situat tant com un referent internacional, com extern, com intern, perquè la gent que vegi peces que arriben del Japó serà molt contents. Tot el que són les exposicions temporals, si les podem lligar al territori, millor. Per exemple, aquest dia exposició Ports i Mans, i era una exposició genial en què el que feien era fer peces de cistelleria o peces de decoració a partir de tot el que trobàvem a 10 quilòmetres al voltant. Com que lliguem territori i lliguem també un projecte cultural, sí que tenim una identitat interna, externa i internacional. Aquí, col·laboracions que fem a l'Escola d'Art i Disseny d'Amposta. Sí, aquí si aconseguim tenir la sort de que hi hagi alguns alumnes que siguin del MAS, doncs ja ho tenim, ja està. Ja tenim que la gent ve a les exposicions, que els agraden, que a més a més se fan les fotos, la terrassa, que la gent de la comarca et ve, sempre lligar la persona humana, la persona als projectes, si tens la sort que passe, està molt bé. Bé, aquí un altre projecte que són una exposició de cortines només fetes amb fibres vegetals. Gran sort, tenim 5 cortines fetes de gent del Mas. Això ja és molt... Pensem que estem parlant d'un poble de 550 habitants, llavors a vegades no sempre és possible que hi hagi algú que vulgui fer una cortina i que estigui com a 4 mesos fent una cortina de fibres vegetals. A vegades tens la sort i a vegades no. Aquesta vegada la vam tindre. Un altre projecte important, que era el Rogle, era com amb el Curro Claret, que és un dissenyador de Barcelona, però un dissenyador molt lligat a tot el que és la cultura social i amb una trajectòria molt important. Ell va fer un projecte al MAS de 2 anys i el que s'intentava era crear productes que fossin més econòmics i que fossin molt ajustats a les necessitats actuals. Bé, aquí el Curro Claret va ser un projecte important, però només teníem una persona del MAS que va acabar fent aquests bolsos, compte, perquè n'haguéssim de tindre més. Aquí també el que se'n diu això de la telling history, tenim aquí una persona, l'Anna, que va participar a l'Escola d'Art i Disseny, que va estar molt vinculada al museu, que va aconseguir fer uns productes trofeus i han seguit ella i les artesanes amb tota aquesta història. Vam tindre un petit problema perquè es veu que hi havia una noia del MAS que també volia fer el projecte, llavors no em vam enterar. Doncs compte, perquè aquí podem tenir problemes. També intentem, i és molt important per a nosaltres, que l'escola vegi el museu com un lloc de divertimento, però no només de divertimento. Primer el que fèiem era ensenyar-los a fer llata, ensenyar-los a fer cordell, i pobres crios, em sembla que em començaven a odiar, perquè sempre era el mateix. Llavors vam pensar, bé, això li hem de donar una volta i que vinguin cada vegada a fer coses, que aprenguin a treballar la palma, però que ho facin d'una manera divertida, perquè si no, no voldran vindre. Realment, aquí sí que tenim un referent identitari intern i cada any em pregunten, però Pepa, enguany què farem? Per a mi, importantíssim. Aquí un projecte que va sortir arran de la pandèmia, que és el primer divendres i l'últim de cada mes, que el que fem és llatar. I aquí és un referent intern i extern i molt a nivell comarcal. També ens volen les places, però fa que sigui més fàcil accedir-hi i que sigui un projecte que ajuda a ser un referent intern i a nivell més aviat comarcal. Aquí, la gran sorpresa. A vegades perds una mica el que és l'horitzó, és que la gent no té ganes d'aprendre a llatar. Llavors dius, bueno, proveu. I enguany vam dir, al juliol, un curs exclusiu per a la gent del MAS. És a dir, que no es pot apuntar ningú, que no fem el contrari, que no sigui del MAS o que no tingui una relació directa amb el MAS. És a dir, que si és la filla de no sé qui, que també. I vam aconseguir un grup de 12 persones joves i que estaven entusiasmades. Jo dic, veus, potser nosaltres ens estem equivocant pensant que la gent del MAS no vol en aquests moments llatar. Sí que vol llatar. És que a vegades és el que us dia abans, el de les autoreflexions. Bé, totes aquelles activitats que es fan des del museu, però es realitzen fora del centre. La fira, després si tinc una mica de temps veurem un audiovisual de 2 minuts, si no, no passa res. Compte, perquè aquí ajuda a ser un referent identitari intern, extern i internacional de les fibres vegetals, sense cap mena de dubte,
tenim gent de diferents nacionalitats, sí, som un referent, però compte si no hi participa la banda o compte si els joves no es volen ficar amb una barra perquè estàs punxant de manera seriosa, o si la gent pensa que també ha d'haver un racó de formatges i xoriços i tu passes perquè penses que no queda... Compte en aquestes històries, perquè després acabes sent un referent per a tothom de fora, però acabes sent criticat des de dins. I a vegades les coses més banals poden acabar convertint-se en problemes importants. Bé, el que fem també associat a la fira un projecte d'arquitectura o d'escultura efímera que ens dona també un ressò important a nivell nacional, internacional i també per a la gent del poble, perquè això com acaba quedant almenys 2 anys, doncs la gent no us agrada. Això són com una espècie de pinyols d'oliva gegants i aquestes activitats funcionen bé. Altres activitats que no tenen cap tipus de ressò per a la gent del poble, és a dir, no creen un referent identitari, encara que sigui extern, si participem en una fira molt important, la gent li és igual, que participéssim o no participéssim, que sigui Pedralbes o que sigui la fira d'Ulldecona, així en general. Que ens seleccionen per a un projecte al Museu de Disseny de Barcelona, fantàstic, però extern, no us equivoquéssiu. Altres projectes que sí que realment tenen una força important interna i externa. Això és arran de la pandèmia. La pandèmia va anar mal, no van parar del tot, però després, com que no van parar del tot, va ser molt fàcil tornar-hi a tot, però en aquell moment vam pensar, podem fer un projecte de lligar patrimoni natural, som part natural dels ports, llavors això és important, amb una sèrie de xiques que les vam convidar a qui es volgués apuntar i me n'anaven algunes que es van apuntar. Llavors, lligar patrimoni natural en Pauma i a més en xiques del Mas, això va funcionar molt bé. Aquí exposicions està Lookout, a vegades també el que ens passa és que quan són excel·lents els projectes, és a dir, quan hi ha peces excel·lents, fa que encara que vinguin de molt lluny, com en aquest cas era una exposició de tota Europa, ni de Catalunya ni de la resta de l'Estat, i que el que ens estaven ensenyant eren grans cistellers, encara que sigui va ser un referent internacional, però també la gent quan veu peces excel·lents s'ho acaba creient més, no? Vull dir que a vegades optar a un any no ser tan etnogràfics i ser més contemporanis impressiona. I aquesta és una de les... Sí? Res, només ja passo de les exposicions temporals, una mica les que estem fent ara, com lligar peces del Museu de les Terres de l'Ebre o aconseguir documents de l'Arxiu de Tortosa que facin que la gent se ho senti més seu, això és important i ja està. Bé, falten moltes coses, però jo penso... Tinc 2 minuts? 2 minuts. Doncs passem de tota la resta i sí que si som crítics, debilitats. La situació geogràfica, costa arribar-hi, la gairebé inexistència de transports públics, la dependència en gairebé tot de subvencions públiques, la capacitat de càrrega dels equipaments, del personal, de la primera matèria. El capítol 1 és impossible d'ampliar, ja sabeu els que esteu a l'administració el que vol dir capítol 1, personal. No tenim totalment garantida la continuïtat de l'ofici, important, rasquera, amb una noia de 27 anys que ho està fent superbé, fa unes campanyes de màrqueting, és a dir, que si nosaltres no la tenim garantida i la té rasquera, és una notícia formidable. També tenint en compte amb la cooperativa d'Artra, que està fent una funció important amb tot el que és l'artesania i la difusió de l'artesania. Tenim una generació que creia en el projecte que desapareix, això sí que és veritat. És a dir, aquestes senyores que van ajudar molt a fer el projecte i que van ser una força important, se fan grans i es moren.
la gestió excessivament personalista, però no pot ser d'altra manera perquè no hi ha ningú més. Fem documentació però a la mínima, el mínim espai de la sala de reserva. Jo vinc d'història, vinc de museus. Per a mi el que és més important és la conservació de les peces. Tenim una minisala, però la tenim, i l'equip, que ja no som tan jóvens. Fortaleses, personal tot terreny, no diem que no a res ni en cap franja horària, la sostenibilitat, practiquem el super one-to-one que diem, és a dir, que la gent explica per què no pot vindre, perquè si li ha sortit no sé què, però això forma part de la passió pel projecte i perquè som humans, no? Que si m'apunto i em desapunto i em torno a apuntar, doncs no es penalitza. Això és importantíssim, la simbiosi total amb l'associació de Cistelles. Nosaltres no seríem res, sí que seríem, però no seríem el que som ni de lluny sense l'associació de Cistelles, i hi ha una simbiosi, és a dir, és un win-to-win, és a dir, ells guanyen i nosaltres guanyem. Esperem que això continuï. La programació anual consolidada, com aquí molt ràpidament, perquè no tinc temps, important del final, sigues feliç al museu, és a dir, feel happy, una mica és el que intentem ser metres artesanes i jo mateixa, és a dir, si veniu al museu és perquè disfrutéssiu i us ho passéssiu bé i aprenguéssiu, això és molt important. Oportunitats, Parc Natural d'Esports, Observatori del Patrimoni Etnològic Immaterial, Som Antena, Reserva de la Biosfera, projectes en artesania de Catalunya, projectes internacionals, los Sant Terres de l'Ebre mos fa difusió, col·laboracions amb l'Escola d'Art. I aquí el que voldria destacar és també que hi ha un aspecte que nosaltres no hem fet res, però que és fantàstic, que és la vista masovera. És a dir, estem on estem i veure tota la plana d'oliveres, veig que jo, que fa molt de temps que faig visites guiades, veig que al final la gent se queda molt parat de veure que hi ha molta olivera quan la imatge que es dona des de TV3 és Baix Ebre i Montsià, que hi ha molt d'arròs, i n'hi ha molt, però també això des de la Serra de Cardó fins a la Serra d'Irta i veure el fons, el delta i veure aquella plana d'oliveres, però això ja ho teníem. Amenaces, vulnerabilitat laboral i vulnerabilitat general del projecte, es veu amb bons ulls per l'actual govern municipal i suposo que si en venen d'altres també, però no ho sabem. Això també és important, la rapidesa en què els productes culturals passen d'originals a estàndards. És a dir, ara tothom fa cursos de cistelleria i contentíssims, però compte perquè les especialitzacions i no són tantes especialitzacions, però penso que a la vida s'ha d'assumir la realitat, és el que dèiem abans, el patrimoni no és exclusiu de ningú, tu has de fer el suficientment bé o el molt bé perquè te tinguin en compte, no és una obligació que te tinguin en compte. Això sí que s'hauria de treballar una mica més, manca d'un reconeixement oficial o semioficial de la formació al Museu de la Pauma, perquè la gent fa molta formació però no hi ha un reconeixement oficial, i de vegades els localismes, els personalismes excessius, i ja està.